aquest live action de One Piece, i ja pues, el que hem dit al principi quasi, ja per acabar, que una hora de vídeo, espero que no sigui tant, però bueno, Déu-n'hi-do, ens hem explayat bastant i hem pogut parlar una miqueta de tota la sèrie. Només dir que, bueno, doncs això, el que hem dit al principi, una gran adaptació, una de les millors adaptacions que jo recordo eh, d'un live action, d'un anime, i està potser d'alguna novel·la o bueno, o d'algun videojoc, millor dit, i això, veient aquest live action, estic veient una altra vegada One Piece des en català, vull dir, no des d'aquí, sinó els que a mi m'agraden, i això fa que la gent que no sigui fan de One Piece, doncs, per aquest canal de live action, si entra One Piece, doncs, benvinguts. Si després volen consumir més producte One Piece, doncs, benvinguts. Sabeu que hi ha molt de material, hi ha el manga, hi ha l'anime, hi ha anime en català, que jo és el que recomano, està live action, bueno, hi ha moltes coses, i això, bueno, espera, ja que anem a fer la despedida, fem un pantalla gran. I això, família, jo només recomanar-la, a mi m'ha encantat, crec que és superrealista, si t'agrada l'anime t'agradarà la live action també, i si no t'agrada l'anime t'agradarà la live action també, encantat. Crec que no, el que hem dit al principi, que no es fa, que no es fa, que no passes vergonya al veure-la. És una pel·lícula que tu la veus, si entres dins del lore i dins del món One Piece, és una gran sèrie, ja us dic que són 8 horetes, va molt al tema, vull dir, no s'expand o no s'explaya com es pot explayar un anime o un manga, sinó va més a la idea. I res, esperem que ja l'any que ve la tercera, perquè si són molts capítols a adaptar i són molts anys a adaptar, i ara jo per mi que ve el millor